l'Intercity cotiza a l'alça. Esta nit viurà el somni d'eliminar el Barça en la Copa del Rei. Amàlia. Sí, Carolina, no només pugen les accions, també les ganes, perquè comença el partit d'esta nit. Bogeria a la ciutat d'Alacant, que avui bull d'expectació. El Rico Pérez és vist de gala per a veure com l'Intercity intenta plantar cara esta nit al Barça. De seguida els mostrarem com ha sigut la càlida benvinguda que desenes d'aficionats han donat este migdia al conjunt blaugrana. També repassarem la jornada d'ahir de Copa amb regust agredolç per als equips valencians. El València, el Villarreal i el Llevant passen de ronda, però l'Elx i la Nucía cauen eliminats a la competició del KO. En bàsquet, esta nit toca Eurolliga per al València Bàsquet. Les de Rubén Burgos visiten les italianes de la Virtus de Bologna amb l'obligació de guanyar per a continuar entre les 4 primeres. Més que un partit, el que es viurà esta nit a Alacant és tot un esdeveniment. L'Intercity complirà el somni d'enfrontar-se al Barça, un dels premis grossos de la Copa. Un Rico Pérez pràcticament ple serà l'escenari d'un duel per al qual s'han venut més de 23.000 entrades. Fins esta vesprada les taquilles estaran obertes per a vendre les últimes. A l'interior de l'estadi, com veuen este matí, tots treballaven a estall per a tindre-ho tot a punt per a un partit que serà recordat durant molts anys pels aficionats d'un equip que no volen perdre's l'espectacle. Hoy mi día libre de trabajo y a ver qué espectáculo nos dan. Yo me atrevo que van a ir a prórroga. Vivo aquí en el Alted y nada, todo lo que sea local alentaremos por el Intercity. Entiendo que para el Intercity jugar en este campo con la grada llena pues va a ser algo también histórico para todos los jugadores, con el Intercity a muerte. Ja ho han sentit, avui és un dia marcat en roig per a un equip que ha viscut 4 ascensos en 5 anys. L'Intercity, primer club espanyol que cotitza en borsa, ha vist, per cert, com en els últims dies també les seues accions han pujat per l'efecte Barça. Els responsables del club volen que este partit de Copa siga una festa per a tota la ciutat d'Alacant. Tenemos ya vendidas más de 23.000 entradas, el aforo al final son unos 27.500, con lo cual esperamos que con el tirón del último día pues ver si lo podemos llenar. Hacía mucho tiempo que no venía un equipo de esta categoría como es el FC Barcelona y por supuesto queremos que Intercity y Barça sea una fiesta para todo Alicante. Calorosa benvinguda del Rei de Copes este migdia a Alacant, amb màxima expectació l'arribada del Barça, que ja vela armes al seu hotel de concentració. Xavi no vol sorpreses en la competició del KO, tot i que ha avisat a Barcelona Lewandowski i Pedri per descans. Sí que estarà Rico Pérez, el vet a la Iñaki Peña, que podria jugar esta nit després de tindre el vistiplau de la federació. Amb l'expedició Laura també ha viatjat a Mateu a Alemanya i president Joan Laporta, que ha tingut un bon bany polític. La verdad que sí, le han puesto un poco de meter por así, así de bonitos. L'équipe de Barcelone. Yo solo mandaron saludos, pero mi esposo es de Venezuela, esta noche partido, y eso va a ser mi primer fútbol